Què és això? Pink Floyd. No és Pink Floyd. S'acosta. Què és això que em crida més enllà? És un punt de partida o un final? La vida dormida es va desvetllant. Les pedres antigues ho sabran. Som-hi o no? Fan falta crits de la terra. La terra no crida. La terra parla fluix. Per això no la sentim. Però ens diu tantes coses. I els humans hi posem veu, clar que sí. Merci. Gràcies. Moltes gràcies.